Aquesta tarda han començat a subministrar-se les primeres dosis de la vacuna contra la Covid al centre de la imatge Mas Iglesias. És el nou punt de vacunació de la ciutat de Reus, que citarà 2.000 persones la setmana. L'Albiol posa en marxa el seu primer concurs de gossos de treball, un certamen que s'ha viscut aquest diumenge i que ha finalitzat amb la gossa Teia i la pastora Anna Boleda de la Segalla com a guanyadores. El Reus Ganxets Miró veu el somni europeu ben a prop, tot plegat després de superar el Ribas i l'Irun en la doble jornada d'aquest cap de setmana. Les reusenques es troben a només un punt d'aconseguir el pas desitjat. I la Lliga de Reus és el primer element del bestiari del seguici festiu que comença a assajar. Aquest dilluns ha tornat a sortir per anar fins a La Palma, un pas endavant quan queda només una setmana per Corpus. Benvinguts al Notícies. Aquest dimarts continua el ball de dades pel que fa als registres de la pandèmia a Reus i a Catalunya. Després de setmanes a la baixa, des de divendres passat, els indicatius han capgirat el seu sentit. Amb tot, el que hem anat reiterant en els darrers mesos cal tenir-ho en compte. Amb les dades baixes, una petita sacsejada fa variar substancialment aquestes xifres. I el panorama és el que veuen. Pugen les RTs, la velocitat de transmissió del virus, que a Reus està especialment elevada en comparació amb la resta de territoris en els quals ens fixem. Això hauria de comportar un increment de casos els propers dies, però també és cert que la darrera setmana s'han detectat només 65 casos de Covid, quan a principis de maig la xifra que es detectava era el doble, 130. La taxa de confirmats per PCR també està caient en picat. A l'espera de veure com afecta aquest canvi de tendència, la situació encara és favorable. L'únic indicatiu que preocupa és el d'ingressats al Sant Joan, una quinzena, una xifra que en aquest cas no ha baixat dels 12 des de mitjans d'abril. Pel que fa a les vacunes, aquest dilluns no hi ha hagut una recuperació respecte al cap de setmana. De fet, s'han posat menys dosis que diumenge a tot Catalunya, tant de primeres com de segones. A Reus, 89 vacunats i una quarantena de segones dosis subministrades. Precisament aquesta tarda ha començat la vacunació al nou punt ubicat al CIMER. Doncs bé, a l'espera que aquesta vacunació pugui arribar arreu, és el que estàvem comentant, a partir d'aquesta tarda s'ha començat a vacunar al CIMIR, al centre de la imatge Mas Iglesias. Un primer dia de vacunacions en aquest punt intermig que segueix la nostra companya Neus Bartola. Des d'aquest dimarts a la tarda, el centre de la imatge Mas Iglesias de Reus s'ha convertit en aquest nou punt de vacunació intermig del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre. Amb ell ja són quatre aquests punts de vacunació que tenim a la demarcació. Es tracta de Tarragona, que és el punt de vacunació massiu més gran. Després anem a Valls, Reus i Calafell. Què és el que fan aquí exactament o quin és el procés? Doncs bé, comencem a la part aquesta de l'esquerra. Tots els usuaris venen aquí, els hi donen la targeta sanitària, confirmen que realment són ells i passen tot aquest circuit, tot aquest espai en els que ens trobem ara mateix, on hi ha aquests tres boxes en aquest costat i tres més a l'altra banda. En total, sis boxes, per tant, es poden vacunar fins a sis persones simultàniament. I què és el que passa automàticament després? Doncs tots aquests usuaris que ja han rebut, en aquest cas, aquesta setmana, la vacuna de Pfizer, se'n van cap a aquestes sales annexes, aquestes sales que hi ha just al costat, on els usuaris s'estan aproximadament uns 15 minuts a l'espera de si els hi surt algun efecte secundari. En total, en aquesta arrencada, en aquest primer dia, s'esperen administrar unes 492 dosis i al llarg de tota la setmana s'espera arribar a unes 1.600 dosis. A l'espera que les vacunes puguin precisament reflotar sectors com el del turisme, els guies són un dels sectors més afectats des de l'inici de la pandèmia. Per això l'AGICAT, l'associació que els reuneix a Catalunya, busca suports entre les administracions. Els guies turístics, amb el confinament del 2020 i sense pràcticament turisme estranger i cap activitat cultural, van ser un dels sectors més afectats l'any passat per la Covid-19. Segons AGICAT, l'Associació de Guies Reconeguts de Catalunya, només un 4% dels professionals del sector continuen treballant actualment. Són, bàsicament, guies que es dediquen al turisme local i cultural. Això vol dir, però, que el 96% s'han hagut de reinventar o bé que es troben a casa cobrant alguna prestació. L'AGICAT busca el recolzament de les administracions i aquest dimarts han signat un acord a Reus.
Sobretot posar-los en contacte amb les diferents administracions de la província, ajuntaments, patronals de turisme, cambres de comerç i diferents agents turístics, primer per donar-nos a conèixer. De fet, aquests documents també el que fan és donar a conèixer la manera en què treballem i en els principis en què creiem, i sobretot buscar primer aquest recolzament i la cooperació amb tots aquests agents. Doncs és molt important aquests continguts que sabem que són de qualitat, que fomenten aquest turisme responsable, que també és el model turístic que treballem i que volem que es consolidi a la nostra ciutat, i amb aquest conveni doncs avancem un pas més a garantir que aquesta feina es faci i que es faci ben festa. L'acord consisteix en el compromís d'ambdues parts de respectar un decàleg de bons propòsits per a la pràctica de qualitat del guiatge turístic. Més enllà, però, de les accions macroeconòmiques que determinaran si aquest és un bon estiu o no, hi ha altres accions que s'estan duent a terme des dels municipis per intentar millorar la situació d'alguns dels sectors econòmics més afectats. És el cas també del Servei de Suport a l'Emprenedoria de l'Institut Municipal de Formació i Empresa Mascarandell de Reus. Sota l'eslògan Acompanyem des de la proximitat, inspirem des de la professionalitat, Mascarandell posa en marxa el Servei d'Assessorament Empresarial per tal d'impulsar l'emprenedoria i la posada en marxa de projectes professionals a Reus, un servei que fins ara s'oferia des de Redesa. El nou espai permetrà a les persones que tenen un projecte professional o una idea de negoci tenir accés a diferents serveis de suport empresarial. Entre altres serveis, el que oferim són l'orientació sobre les formes jurídiques i les que més s'adequen al projecte, acompanyament en el disseny del pla d'empresa, estudi de viabilitat econòmica i financera, informació sobre documentació, suport amb tràmits administratius, informació d'ajuts, subvencions i altres. El Servei d'Assessorament ofereix dos tipus de programes. El Servei Reempresa, amb l'objectiu d'oferir un relleu de negocis i establiments en funcionament per evitar-ne el tancament, i el Servei Copcam, que té per objectiu impulsar el cooperativisme i l'economia social. Per tal de rebre aquest assessorament sense cap cost econòmic, les persones interessades hauran de demanar cita prèvia al Mascarandell. I acabem la plana municipal amb una vintena de centres educatius de la ciutat que han recollit propostes per millorar la participació ciutadana als centres cívics. L'activitat s'emmarca dins del programa Infants Ciutadans de l'Ajuntament, que enguany arriba a la seva 23a edició. Ja fa setmanes que els alumnes de 5è de l'Escola Misericòrdia recullen idees relacionades amb el paper que tenen els centres cívics al voltant de la participació ciutadana. Vam agafar les propostes de cada classe i vam elegir les que més ens agradava i vam elegir tres. Una era de fer un mercadillo per la gent que ja no necessita coses que se li donen les altres persones, i una altra és que els centres cívics fessin més reunions per si l'Ajuntament vol fer alguna cosa a la ciutat, que demanen als nens petits, els nens, que triguin. Unes propostes que els representants de cada centre exposaran públicament el dia 10 de juny a l'Audiència Pública del Consell d'Infants Ciutadans, un programa que es fa anualment a Reus des de 1998 i que enguany presenta novetats. Si fins ara era l'Ajuntament qui plantejava, qui planificava la metodologia del procés, aquest any són els propis infants els que dissenyen la seva pròpia experiència de diàleg, reflexió i presa d'acords, que ha de culminar amb la recollida de propostes en relació al tema que es treballa. Al final el que estem buscant és crear una escola de ciutadania. Per tant, que a partir d'aquesta experiència, enguany han parlat de centres cívics, però que això que han après a fer, que heu après a fer altres, serveixi per encabat pugueu prendre part en les decisions de la ciutat en moltes altres àmbits, temes, com comentàvem també abans. 21 escoles de la ciutat participen en aquesta edició del programa Infants Ciutadans. Això es tradueix en un total de 950 alumnes aprenent com participar i millorar aquells aspectes més necessaris del municipi. La flexibilització de les mesures anticovid ha arribat acompanyada d'un maig de reivindicacions laborals. Aquests dies hem parlat de Correus i avui hem entrevistat els treballadors del 112 que amenacen amb vaga. L'empresa privada que gestiona el servei els ha deixat de pagar per problemes econòmics. L'impagament de les nòmines el que ha fet és la gota que ha fet vessar el got. És a dir, fa molt de temps que la privatització d'un servei públic i essencial té conseqüències no només sobre els drets laborals dels treballadors, que estem en un conveni de telemàrqueting que entenem que no ens pertoca perquè tenim una feina que no té res a veure,
sinó també en l'atenció de les trucades. És a dir, hem de partir de la base que l'empresa privada, òbviament, està gestionant un servei públic amb l'intenció de treure'n rèdit econòmic. Declaracions al Notícies de Canal Reus aquest migdia. A més del 112, també hi ha hagut avui aturades al servei ferroviari. Els treballadors de Renfe han fet vaga per protestar per les condicions laborals i també perquè cada cop, diuen, són objecte de més agressions per part dels passatgers. Poca afluència de passatgers a primera hora del matí. I és que la vaga s'ha convocat principalment de 7 a 10 del matí i de 4 a 7 de la tarda, hores amb més moviment de passatgers. A partir de mig matí, el servei s'ha restablert i els trens ja han funcionat amb una certa normalitat. Encara espero ara, el tren no s'ha presentat. He agafat el bitllet, l'home m'ha cobrat, tot bé. I han vist que no venia, he tornat a preguntar-li. I m'ha dit, diu, no, diu, és que hi ha vaga. He llegado de Torredembarra en el tren de las 9:59, bien, sin ningún problema, bien. No, no m'ha afectat. Estic d'acord que faguin vaga, perquè realment avui dia no hi ha una que hem tancat moltes estacions. Jo vaig a Vilaseca, Vilaseca està tancada, l'Ametlla, que soc de Serres de l'Ebre, també està tancada. No hi ha servei de bitllets, jo vinc de gratuït, de Vilaseca aquí. Penso que ha tornat a la normalitat. De fet, el tren que agafaré no sortia als horaris d'internet i passa abans del que jo esperava agafar. Una vaga convocada pel sector ferroviari de Comissions Obreres de Catalunya amb el propòsit de denunciar la situació en què es troben els seus treballadors. Exigeixen un augment de la plantilla, ja que admeten que aquesta mancança impedeix oferir un servei de qualitat als seus usuaris. Una situació que, tal com detallen en un comunicat, s'ha vist agreujada per la pandèmia i provoca inseguretat tant a treballadors com a usuaris. La gossa Teia, acompanyada de la pastora Anna Boleda de la Segalla de l'Albiol, han estat les guanyadores del primer concurs de gossos de treball de l'Albiol. En total hi han participat 10 pastors que, malgrat la fina pluja aquest cap de setmana, no han dubtat en mostrar les habilitats dels seus gossos davant un públic que mirava amb curiositat unes tasques que són habituals en els cabrers, però que poques vegades tenim ocasió de veure. Reproduir el dia a dia de la feina d'un pastor de cabres amb el seu gos. Aquesta és la base del primer concurs de gossos de treball que s'ha organitzat a l'Albiol i que forma part d'una lligueta juntament amb altres concursos que se celebren a nivell de Catalunya. Des del jurat expliquen quines habilitats s'han de mostrar per ser un bon concursant. Es valora la independència que té el gos per treballar, però al mateix temps l'obediència sobre el pastor i sobretot el respecte pels animals, tant per les cabres com pel gos, de no estressar-les amb excés. Els gossos participants, amb l'ajuda del pastor, han hagut de fer tasques com anar a buscar el ramat, fer-lo passar per entre dues portes o fer pujar algunes cabres en un remolc. Bueno, el concurs ha anat bastant bé, millor del que m'esperava. La gossa ha treballat amb ganes i això. Llàstima que al final s'hem enganxat a la prova del remolc i no hem pogut completar-la. Però bueno, de tot se n'aprèn, la gossa segur que s'emporta una bona experiència i jo també. M'agrada perquè és un concurs molt similar al que fem nosaltres realment. Jo treballo amb cabres també, en un paisatge com aquest. I està bé perquè sí que és un concurs que s'assembla realment al nostre treball del dia a dia. S'han pogut veure gossos de diferents races i és que les seves aptituds estan lligades en gran mesura a l'ensinistrament que rebin. Jo sempre dic que no hi ha races ni millors ni pitjors, sinó que hi ha ensinistraments més ben fets o més mal fets. Cada gos té unes particularitats segons la raça i per lo que s'ha creat. I llavors uns tenen més facilitat de treballar amb petits lots d'animals, d'altres amb els més grans. Entre el públic, un centenar llarg de persones que ha pogut seguir la competició des del matí i fins passades les 7 de la tarda. Havíem vist per televisió el de Castellà de Nuc i bueno, sempre ens havia picat molt la curiositat. Llavors, bueno, hem tingut la possibilitat de veure-ho aquí a casa, doncs encara millor. També hem vingut per apoyar aquests concursos que el que fan donar és visibilitat a la gent pastora, que realment són qui cuida el territori. El concurs, impulsat pel consistori albiolenc, té la voluntat de ser anual i vol promocionar el poble com a porta d'entrada a les muntanyes de Prades. I acabem la plana territorial amb una plataforma ciutadana que s'ha creat a Cambrils des de l'Associació de Veïns de l'Eixample i també des del Casal Popular, que demanen a l'Ajuntament que assumeixi la propietat de l'edifici de l'antiga estació de tren. Volen que es conservi l'edifici i que aquest pugui fer una funció social o bé de servei al veïnat.
Que l'antiga estació de Cambrils, original de 1865, no caigui en l'oblit. Aquesta és la reclamació que ha posat en marxa la plataforma ciutadana de recent creació Conservem l'estació de Cambrils. Els seus membres s'han aplegat aquest dissabte a la tarda davant de l'edifici de l'Avinguda Josep Vidal i Barraquer per llegir el manifest fundacional que vol obrir el debat a escala local. La plataforma la vam començar a constituir el mes passat, doncs arran de que s'ha iniciat aquest debat sobre la conservació o no d'aquest edifici. Creiem que aquest edifici, pel seu contingut històric, patrimonial, creiem que s'ha de reutilitzar, doncs, amb una funció de tipus social, amb una funció, doncs, que sigui de servei als ciutadans i veïns i veïnes d'aquests dos barris que tenim aquí, que doni unitat urbanística a tota aquesta zona. Per això demanen que l'Ajuntament assumeixi la propietat de l'immoble, ara en mans de l'entitat pública Adif, i proposen que també des del consistori es catalogui l'edifici com a bé cultural d'interès local. Pel que fa a l'antiga via ferroviària que uneix Cambrils i l'Hospitalet de l'Infant, la plataforma també té una proposta. Hi ha també sobre la taula el debat sobre convertir la via de tren actual de Cambrils a l'Hospitalet en una via verda. Nosaltres creiem que això seria una boníssima oportunitat de comunicació entre aquests municipis, de creació d'un espai de turisme sostenible. Amb tot, són conscients que aquest procés serà llarg i el pròxim objectiu és exposar totes les seves preocupacions i propostes a l'alcaldia de Cambrils. Petita pausa per a la publicitat. Tornem de seguida amb els esports i amb la cultura. Fins ara. Obrim plana esportiva, el play-off pel títol i el somni europeu estan més a prop que mai. El Reus Ganxets Miró va superar el Ribes per 4-1 i l'Irun per 4-2 en la doble jornada del passat cap de setmana. Dues victòries que deixen a les reusenques a un sol punt d'aconseguir els reptes que es van plantejar quan va començar precisament aquesta temporada. Falta poc perquè el Reus Ganxets Miró s'asseguri una plaça pel play-off pel títol i per la Lliga Europea 2021-2022. És a dir, que les reusenques estan a una passa d'aconseguir els dos objectius marcats a l'inici de la temporada. En la doble jornada d'aquest cap de setmana, les ganxetes van aconseguir un ple de victòries contra el Ribes de Madrid i davant l'Irun. Amb dos triomfs van ser solvents en partits dominats per les reusenques des de l'inici fins al final. Primer, el Reus Ganxets Miró va imposar contra les madrilenyes per 4-1. Salpin per partida doble, Colix i Ramírez es van emportar els punts reusencs, mentre que en el duel contra les basques, les del Baix Camp van guanyar per 4-2. Tot i la derrota en el primer punt de Colix, les ganxetes van remuntar gràcies als punts de Ramírez, la mateixa Colix, i a les dues victòries de Salpin. Aquest cap de setmana el Reus Ganxets Miró pot fer història si certifica la classificació per Europa i pel play-off pel títol. Ara mateix ocupen la segona plaça de la Superdivisió, empatades a 12 punts amb les líders, el Guirbau Vic. El Jaén Paraíso Interior i el Tecnigen Linares seran les darreres rivals en aquesta lliga regular. D'altra banda, el primer equip masculí del club, que competeix a la primera divisió, s'ha quedat a les portes de disputar el play-off d'ascens a la divisió d'honor. Dijous vinent és dijous de Corpus i d'aquí un mes ens trobem ja al vell mig de Sant Pere, a Reus. Tot i que encara es desconeix com s'abordarà aquest any la Festa Major, les entitats han començat a preparar-se. Aquest dilluns, per exemple, ha tornat a sortir l'Àliga de Reus del Niu. Va ser per anar a la Palma i començar assajos després de més d'un any i mig de no poder fer-ho. És el primer element del bestiari festiu de la ciutat que arranca aquests assajos i van haver de demanar permís per a poder fer-ho. Amb tot, els mesos d'aturada cal esmenar-los ara en poc temps, aixecar i fer ballar l'àliga no és fàcil i també requereix de preparació i d'assaig. D'aquí que el col·lectiu reusenc d'activitats culturals, el CRAC, l'entitat en la qual s'engloben els aligueros, hagin decidit tornar a la feina. Encara no saben què passarà per Corpus, què passarà per Sant Pere, però les ganes de poder sortir i fer gaudir la ciutat d'un dels elements més estimats els obliguen, diuen, per responsabilitat, a estar preparats. A Reus, que ja es preparen per l'escenari que es plantegi per Festa Major, i a Valls, que ja han anunciat que tornen els castells aquest Sant Joan. La plaça del Blat, al quilòmetre zero del Montcasteller, serà també l'emplaçament que marcarà les pautes del retorn de l'activitat castellera.
Colla Vella i Colla Joves dels Xiquets de Valls i enlairaran de forma simbòlica els primers pilars d'aquesta represa. Serà el 24 de juny en el marc de la Festa Major. Ho faran després de consensuar un protocol sanitari coordinat pel Pius Hospital i l'Àrea Bàsica de Salut de Valls i avalat també pel Departament de Salut. Serà una prova pilot tot plegat que servirà de base per a futures actuacions castelleres. I Ariel Santamaría ha presentat en públic el seu nou disc d'aquest diumenge. L'auditori de la Sala Santa Llúcia ha pogut gaudir d'alguns dels 41 temes de cançons RTV que el cantautor reusenc ha interpretat amb la banda del doctor Juanchi i també alguns dels col·laboradors del seu nou àlbum. És Ariel Santamaría el seu màxim exponent. Cançons RTV, el nou àlbum del cantautor reusenc, recorre protagonistes de l'imaginari col·lectiu de la ciutat, com l'escriptora Marta Magrinyà o el forn Cisteré, i també elements com el menjar blanc, el plim o el carrilet. A veure, és un disc molt de proximitat. És un disc per fer un homenatge a la ciutat de Reus i està adreçada a la gent de Reus i Rodalies. Hi ha gent que no és de Reus que també suposo que li agradarà, perquè segueix sent un disc Juanchi de l'Ariel Santamaría i la banda del doctor Juanchi. Aquest diumenge a la Sala Santa Llúcia el públic ha pogut conèixer alguns dels 42 temes del nou disc que Ariel Santamaría i la banda del doctor Juanchi han interpretat acompanyats d'alguns dels col·laboradors i protagonistes de l'àlbum. Doncs farem amb exclusiva mundial una presentació de les cançons RTV, del doble disc. No les podem fer totes, perquè són 42 temes, però farem una part acústica i una part elèctrica, i pel mig farem pujar a l'escenari uns quants personatges dels quals he fet una cançó, i que també hi ha altres que surten a la portada. Serà una presentació bastant coral, que es diu. Cançons RTV, un projecte autoeditat per Ariel Santamaría, ja ha exhaurit els 500 exemplars físics de la primera edició, un disc que també està disponible en obert a la pàgina web del cantautor. Joan Masdeu, dissabte, Ariel Santamaría, diumenge. Per tant, duet aquest cap de setmana a la Sala Santa Llúcia. Nosaltres, amb aquest apunt, ens acomiadem. Ja saben que aquestes i les altres informacions del dia les poden trobar recollides i ampliades al web canalreustv.cat, que acabin de passar un molt bon dimarts. Repsol t'ofereix el temps. Temps estable i primaveral amb la calor que es mantindrà a ratlla. Demà dimecres tindrem una jornada semblant a la d'avui, amb el cel mig ennuvolat i sense ruixats. Les temperatures es mantindran estables a les hores centrals del dia, vorejant els 20 graus i amb mínimes suaus per sobre dels 13. Pel que fa al vent, es mantindrà feble de component sud-est, amb cops entre 10 i 20 km per hora.